He pujat aquella muntanya, tan alta, majestuosa i bella. El fred és viu. L'aire m'acarona la cara d'una mà d'acer gelada. El cel és d'un blau de porcellana. Sota un sol tot just eixint, la neu centellejant crema els ulls enlluernats. Però portant la vista més enllà de les muntanyes, dels boscos, dels pobles i la plana, veig la mar. I girant la vista a l'altra banda d'aquesta muntanya sagrada, es despleguen altra vegada més muntanyes esplendents de neu i cobertes de boscos frondosos i vinyes opulents, la plana i camps ufanosos i la mar. Una àliga de magnífica envergadura s'alça per damunt d'aquesta muntanya, tan alta, tan ferrenya i tan bella. L'àliga reial plana en el cel blau sobre la terra catalana, èbria de llibertat. I la meva ànima s'exalta, encesa d'amor pel meu país, i s'enlaira amb ella. Braços oberts, com per abraçar tot el que veig, giro sobre mi mateixa lentament. Soc l'àliga, soc aquest cel blau, soc aquestes muntanyes, soc la neu immaculada, els boscos, les vinyes, els pobles i la plana, fins a la mar. Soc Catalunya.